com que aniran passant moltes coses, aquelles coses que ens afectin d'una manera directa, i que, perquè ho portem nosaltres, o perquè ho portem nosaltres, o perquè ho hem fet nosaltres, o perquè no sé què, parlem-ne abans nosaltres, abans de compartir-ho amb més gent. Ha sigut molt bèstia. Sí? Molt. Val. Molt. Ha sigut molt bèstia. Molt. Quan he marxat jo? No, bueno, quan has marxat tu no ha durat gaire més, però la vostra intervenció, tant la teva com la de l'Oriol, s'ha interpretat com, nois, ja ho sabíem, això podia passar, no hi ha res a fer, s'ha acabat tot. I la gent ho ha interpretat així. Collo. Tothom, eh? Hòstia, pues, no, tothom, amb qui jo he pogut parlar, evidentment, clar. Bueno, ja has vist alguna reacció en directe, no? És a dir, el Cuixart, però també n'he parlat amb el Sánchez, l'Oriol Soler... Bueno... Pues, no, ja, res més lluny, eh? Perquè... Ja, per això t'ho dic, perquè sí, crec que no en sou conscients, diguem-ne. No. Vale. Llavors, malgrat tenim molt junts i evidentment que només ens tenim uns als altres, jo crec que això no es trencarà, diguem-ne, perquè no podem parar i s'ha d'anar fins al final i ho hem d'acabar i tenim la gent al nostre costat i ja està, això no té marxa enrere. O sigui, llavors, malgrat hi ha tot això que és superpositiu i que genera un espai de dir, pues, parlem-ho tot obertament i tal, jo crec que hi ha coses que abans les hem de decidir nosaltres com les comuniquem. És a dir, el que m'ha costat més de tranquil·litzar ha sigut el Cuixart, no? De, però com és possible? Com és possible que no hi hagi un protocol d'actuació? De si passa això? Com és possible que no sé què? Bueno, tio, tranquil, o sigui, saps? Tenia el vespre lliure perquè avui no tinc acte, però al final he decidit acompanyar l'Oriol i ajudar-lo a fer el discurs i veure què havia de dir i animar-lo, i jo crec que avui ho ha fet molt millor que ahir, ho ha fet superbé. Ah, sí? Va. Ahir no em va agradar gens. Jo crec que una confiscació. Oh, ah, sí? De què? De material? Sí. I això, i què? Ho han publicitat o...? Sí, Rajoy ho ha dit. I què hem de fer? No, res, no sabia ni què. Mira tu, en parlarem demà.